El rosa està de moda. En grans, en menuts, al cap, per a les mascotes. La segona marxa solidària contra el càncer de mama a Castelló ha comptat amb el recolzament de famílies senceres. Con mi mujer y con mi niña. Ha hecho todo mi mujer. Bueno, yo aquí estoy por ellas. Porque me parece una cosa bien hecha. Cada día hay más casos y luego para que a ver si pueden ayudar más ayudas, más investigación a esta enfermedad del cáncer. Tots volen contribuir a la lluita contra una malaltia que es calcula que patirà una de cada 8 dones al llarg de la seva vida. Pues para apoyar el cáncer de mama. He conocido a una persona que lo ha padecido y es duro y eso, pero hay salida. Una malaltia que cada volta supera més dones. Ja fa 5 anys que he estat lluitant en el càncer, però a mi és molt important que la gent estigui, perquè cada vegada, per desgràcia, ne són més, són moltíssimes. Maite ha estat acompanyada de la seva cosa Laica, que també ha contribuït a la seva recuperació. I no ha sigut l'única que ha estat acompanyada de la mascota. Aunque trabajamos para los derechos de nuestras mascotas en Castellón, pues evidentemente como mujeres pues estamos también muy involucradas en esta causa. Més de 2.800 persones han participat a la marxa que començava al Col·legi d'Infermeria de Castelló. Moltes d'elles arribaven de diferents racons de la província. Empezó siendo solo el grupo que somos de Pilates, que éramos unas 10 personas, y uno fueron diciéndoselo a otros y al final pues se ha apuntado casi todo el pueblo. 3,5 km de marea rosa. Una festa solidària que ha deixat uns 18.000 euros de recaptació per a continuar amb la investigació, que a l'Incliva s'està duent a terme sobre el càncer de mama a les dones menors de 35 anys. El projecte ja ha donat una publicació científica que hem publicat en una revista internacional i amb 3 persones implicades treballant, a part de jo que els dirigeixo i la jefa del departament, la doctora Nayub, i que continuarem treballant per buscar una solució i poder buscar més resultats. Cal recordar la importància de la detecció precoç de la malaltia. A la comunitat hi ha 29 unitats de prevenció de càncer de mama, que fan més de 250.000 mamografies a l'any. Aquí mi compañera y yo somos unas luchadoras y ya llevamos 11 años. 10, yo 10. Ya 10, yo 11 años. O sea que con vuestra experiencia se puede decir que el càncer se supera. Se supera. Con mucha fuerza se supera. Un camí dur, llarg, la majoria de voltes complicat, però del que amb investigació, ajuda i impuls, es pot eixir i continuar avançant.